pot ser que l'empresa digui que la salinitat és natural, que ells no salinitzen? Si aquesta muntanya és enorme, com poden pensar que no contamina? Els abocadors d'escombraries els obliguen a prendre moltes més mesures, però Iberpotash els ho permeten tot. Si després han hagut de construir una dessaladora al mig del riu, a Abrera, estan com una cabra. Com poden dir que recullen l'aigua salada, si els torrents més propers estan morts? La sal és com un ganivet, per allà on passa, talla, però al costat és ben viu. Des de fa tants anys que hi ha la mina aquí, que hi ha la cinta aquesta aquí, la gent no la veiem. No veiem ja que cada dia la cinta aquesta va portant rurant allà dalt, aquest rurant salinitza les aigües. Quin és el problema? Que aboquen el residu a l'aire lliure i sense impermeabilitzar. El que volem és que deixin d'abocar residus. Ells compten els beneficis de l'empresa sense tenir en compte la degradació de l'entorn ni les generacions futures. Ara els surt molt barat, però als nostres fills els sortirà molt car. I per seguir amb els seus negocis, per anar mantenint l'empresa aquesta, intenten enfrontar els miners amb la població i amb nosaltres, particularment. Qualsevol empresa, hi ha al principi, qui contamina, paga. La dessaladora d'Abrera ha costat 60 milions d'euros. Tapar l'escombrera ha costat 9. Les obres de recollida d'urgències, no sé, se'n van als 7 milions d'euros, una cosa així. El col·lector, que porta els residus de l'empresa, costarà 130 milions d'euros. I a més, ells no és que no guanyin res, ells l'any 2009 van guanyar 116 milions d'euros. Iberpotash contamina i paguem tots. No us podeu imaginar la mà que m'entra cada dia que entro sedent i veig aquesta cinta treballant. Un dia la vam parar, a veure quan aconseguim entre tots parar-la definitivament.